Doncs molt benvinguts en aquesta darrera xerrada del cicle d'espais en reflexió en bioètica que està patrocinada per la Fundació Grífols i que ens agrada molt poder-los oferir, ja que són unes xerrades que interessen molt i que ens fan aprofundir molt en temes que potser no ens plantegem habitualment i que entenem que és important i que formen part, també una part molt important del pensament de tots. Res més, només dir-vos això, donar-vos la benvinguda. Aquest és la darrera xerrada d'aquest curs i esperem el darrer trimestre d'aquest any poder-vos oferir les noves sessions. I us esperem a tots. Moltes gràcies. Gràcies, la Núria us farà la presentació. Bona tarda, amb alguns ja ens coneixeu perquè sou dels habituals. Pel Felip i la Paula Sol els contextualitzo. Aquest acord de col·laboració que tenim amb amics de la UNESCO i la Fundació Grífols té el seu sentit perquè la UNESCO, com a institució que defensa els valors de la cultura i fonamentada en els drets humans, entronca molt amb els temes que tracten la bioètica. Ells tenien interès en tocar temes de bioètica i nosaltres també entrar en el públic més propi d'ells de la UNESCO. Llavors fem ja fa 3 anys un llistat de temes i que fem un cicle de conferències durant un any. Aquesta és, com deia la Montserrat, l'última d'aquest curs acadèmic, si anem per cursos acadèmics, i al setembre ja en tenim previstes de 3 més abans d'acabar. O sigui que nosaltres estem dins d'aquest cicle de conferències. Quan parlàvem aquest any de quins temes tocar, perquè com que és el tercer any que fem aquest cicle, ja hem tocat molts temes que són els més clàssics de la bioètica, i per tant havíem d'anar buscant temàtiques noves, temàtiques que poguessin ser d'interès. A mi se'm va acudir plantejar aquesta qüestió perquè vaig veure un programa molt interessant en el qual va participar el Felip i la Paula Sol, un programa acadèmic amb unes jornades que es van fer sobre aquestes qüestions, i quan preparàvem la llista de temes vaig pensar que era un tema innovador, molt interessant i que més o menys, si ells acceptàvem, ja teníem els ponents per demanar-los. I per tant vam triar aquest tema de la salut mediambiental, la salut planetària i la reflexió sobre l'impacte de les noves tecnologies en tot això. És evident que cada vegada l'evolució que està fent el planeta, les actituds de tots plegats, de la indústria, de l'economia, de la tecnologia, impacta en la salut de les persones a tots nivells, i això jo crec que és indiscutible, tots som conscients d'això i ho vivim personalment, però és una qüestió que no es pot formular així de planera, sinó que té una profunditat que és la que avui intentarem explorar amb aquests dos ponents. Jo crec que són dues persones d'una talla altíssima, a mi em sap greu que avui hi hagi poca gent aquí, però estem gravant la conferència perquè la puguem també oferir diferidament a tothom que li pugui interessar, perquè penso que les dues persones que ens acompanyen, a part de ser uns excel·lents coneixedors del tema, perquè l'estan treballant, l'han treballat i continuen treballant i fent recerca sobre aquestes qüestions, jo crec que a més tenen el bagatge de les seves tasques professionals d'anys que els hi avalen. Per tant, tenim la Paula Sol Ventura. Ella, encara que és un perfil que pot xocar una mica, és pediatra. És pediatra, especialista en l'àmbit de l'endocrinologia pediàtrica i, per tant, el seu camp d'expertesa clínica està en el camp de la pediatria. Per tant, l'impacte en la salut dels nens i nenes de tot el tema que en diem salut planetària. Ella té una formació molt àmplia, formada a l'estranger, és doctora també per la Universitat Autònoma de Barcelona. No llegiré els currículums dels dos perquè són molt llargs, m'entendreu. M'interessa que la gent us situï en el vostre àmbit d'expertesa, que és l'important d'això. El Felip Miralles, que el vam ja conèixer i el vam empaitar i el vam enredar perquè participés en alguna altra activitat de la Fundació l'any passat en unes jornades d'intel·ligència artificial, que ens va agradar molt la seva intervenció, per això també ja el coneixíem. Ell ve del camp de la tecnologia, ell és enginyer, per tant és un home, diguem-ne, de mentalitat tecnològica, però que ha treballat molt al camp de l'aplicació de la tecnologia en el món de la salut. Actualment és el director en el context de l'Eurecat, no sé si sabeu el que és l'Eurecat, en el context de l'Eurecat, ell és director de tecnologies de la salut i, per tant, en aquests moments estan desenvolupant i avaluant el que són les tecnologies d'intel·ligència artificial aplicades en l'àmbit de la salut i en totes aquestes qüestions que jo crec que els que no hi entenem ens sobrepassen, però ells ens les fan planeres.
Amb ells dos, doncs, tindrem ara aquesta estona per gaudir de les seves intervencions. Després, encara que siguin pocs, jo crec que segur que se suscita debat i podrem fer una mica de col·loc amb vosaltres. I per tant, sense més, els deixo amb ells dos. No sé qui comença, us organitzeu com us sembla. Doncs vinga, endavant, gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Núria, encantat d'estar aquí. I bueno, com dèieu, jo deia, potser és que no interessa gaire el tema de la salut planetària, espero que no sigui això. Ja sabem que cap a estiu la gent té els interessos, però és un tema realment interessant. Deies que primer de tot, avui volia fer una petita introducció i a partir d'aquí la Paula començarà amb la seva presentació, jo ho seguiré i després sí que ens agradaria veure si hi ha s'obre una mica el debat. Però per fer la intro, em ve molt bé això que deies, potser ens pot sortir una mica que sigui pediatra la Paula. És clarament l'impacte del medi ambient a la salut, l'impacte en molts casos negatiu, com ara ho veurem, els que acaba afectant més per una qüestió natural és els nens, perquè els nens, el possible dany, problema que els pot causar l'efecte de la pol·lució, l'efecte del que mengen, el que es respiren i tal, aquest mal efecte el tindran per sempre. I realment, si pensem en els nens, en els nostres fills, cadascú en el seu àmbit, realment és molt important abordar aquest tema de la salut ambiental d'una manera rigorosa. Ser capaços de... no només... Ja sabem que el que ens envolta, la degradació del medi ambient no és bo per res, però l'efecte que té en la salut encara diríem que està poc estudiat. Encara ens queda, ja hi ha molts estudis com els que ha fet la Paula aquests anys i que començarà a exposar, però l'origen de moltes malalties, l'origen mediambiental, hi ha molta feina a fer de tenir l'evidència de realment quins són els efectes i sobretot amb una intenció de ser capaços de revertir la situació i ser capaços de reduir l'exposició que tenim als problemes mediambientals, a la pol·lució, etc. I ser capaços de donar, per exemple, des d'una consulta de pediatria, bons consells basats en dades, basats en l'evidència, a les mares i als pares que venen i que moltes vegades pregunten fem bé amb escalfar el bibe al microones, per dir alguna cosa. Ens vam conèixer en el marc de l'Observatori Cosma i això és el que vas veure. Hi ha persones com investigadores com la Paula que porten ja temps fent aquest tipus de recerca més clínica, estudis, de veure els efectes del medi ambient a la salut, però realment és una evidència, i això és una mica el que exposarem avui, que això s'ha d'abordar des d'una dimensió interdisciplinar. Aquí està clar que el coneixement, i això una mica tornarem després al final, el coneixement mèdic, clínic, des de diferents àmbits és important, però al final estem tocant temes també ètics, bioètics. La tecnologia, els diferents tipus de tecnologies veurem que juguen un paper. Hi ha temes legals també que són importants quan es parla una mica de les polítiques mediambientals. El ventall, diríem, de disciplines és ample i això és una mica el que vam pretendre i que estem impulsant des de l'Observatori Cosma, un espai de trobada de professionals i experts que venim de diferents àmbits, amb el propòsit d'avançar en coneixement, en projectes, amb impacte d'aquest coneixement profund de l'efecte del medi ambient a la salut i amb mecanismes per, diríem, revertir, per canviar, per millorar la situació mirant al futur. Ens ho juguem tot. Realment és que ens ho juguem tot i és important fer aquest abordatge integral. Vam tenir una trobada, la primera trobada de l'Observatori Cosma al gener-febrer, al principi d'any,
Paula, i va ser molt interessant. Realment la capacitat que vam tenir, no, d'atreure professionals, com deia, de tots aquests àmbits i compartir recerca, compartir experiències i mirar cap endavant, de veure què podem fer, va ser important. Com a resultat d'aquesta trobada vam treballar i finalment vam editar fa poc i publicar un llibre blanc de conclusions en el que, és un llibre blanc de lectura per tothom, per tant us convido a entrar a la web del Observatori Cosma i descarregar-lo, és al final un document relativament breu, però que et dona algunes claus de les coses que es van parlar allà, però sobretot d'algunes claus de com afrontar, diríem, el futur amb aquest coneixement emergent que comencem a tenir amb aquest aspecte i que realment creiem que és molt important impulsar-lo, portar-lo a la pràctica per millorar la qualitat de vida de tots i donar-nos un futur. I sense més, hi ha un vídeo que també va resultar d'aquesta trobada i, si acaso pasamos un poquito el vídeo y para que se pongan un poco en contexto de lo que vamos a ver si funciona. Y ahora, si estás de acuerdo, mi idea es contarles un poco lo que es la salud medioambiental desde el punto de vista médico de un pediatra. Para que entiendan cómo llegué a esto, la salud medioambiental hoy en día no se considera una especialidad dentro de las carreras de medicina, pero sin embargo cuando yo empecé yo estudié medicina, a ver si funciona esto, sí. Yo estudié medicina en Buenos Aires, Argentina, y vine a terminar el MIR acá a España. De acá pasé a hacer genética a Holanda, estuve 2 años ahí y después volví a hacer práctica a España. El problema es que cuando volví acá, pese a que me formé toda la vida, había preguntas que me seguían preguntando los padres, que aparecían en la consulta y que pese a todo lo que había estudiado no llegaba a poder responderlas. Y esas preguntas fueron justamente las que me hicieron buscar por dónde podían estar viniendo los problemas, y no eran los problemas que a mí me habían, no era la teología que me habían enseñado en la facultad, sino muchas de las cosas se contestaban con lo que me enseñaban como idiopática, como que está ahí y no se sabía por qué era. Y eso fue lo que hizo que me vaya introduciendo cada vez más en este tema y que me trae hoy a estar hablando con ustedes de esto. Sí, les voy a hacer un poco de spoiler, yo estoy alucinada con nuestro planeta, me encanta la vida del planeta, sea la especie que sea.
pero sin embargo todo lo que les voy a contar no está marcado por esta opinión mía, sino está basado en la evidencia médica. Y mi idea es, después de lo que hablemos durante esta charla, llevarlos a poder contestar esta pregunta. Si creen que hay que preocuparse, si hay que ocuparse, qué piensan que está pasando con respecto a esto. Acá les traje otro videíto, este es muy chiquito, dura unos segundos. Hice un experimento parecido con mi hijo de 9 años que trato de hacer con ustedes. Le dije que él me resuma en un dibujo o en lo que él quisiera, cómo veía él lo que estaba pasando en la Tierra a consecuencia de lo que nosotros hacíamos. Mi intención no era obviamente generarle ansiedad ni mucho menos, fue súper libre. Yo le dije hacer lo que vos consideres. Traten de leer lo que él escribió ahí. Es súper cortito, es un resumen, pero la realidad es que la visión de los chicos no está muy alejada a lo que pasa hoy en día en nuestro planeta. Antes el estudio de lo que era la contaminación ambiental y ahora también estaba bajo el paraguas de lo que es la medicina preventiva dentro de lo que se llamaría la salud ambiental en sí misma, que estudia cómo los fenómenos físicos, químicos, sociales pueden afectar a nuestra salud. A partir de 1990 más o menos empiezan a aparecer términos nuevos que en algunos serán más románticos que otros, como el eco-health, que empieza a estudiar que no solamente el medio ambiente, nosotros nos enfermamos a consecuencia de lo que está pasando alrededor, sino que nosotros tenemos algo que ver y que necesitamos vivir en un planeta sano para estar sanos. Hay diferentes entidades que empiezan a trabajar con esto, después está One Health, que aparece un poco más adelante, que su visión era un poco más desde la prevención, aparece mucho antes de la epidemia de COVID, pero sin embargo su visión era tratar de trabajar en cómo afrontar futuras epidemias, y más adelante empieza a aparecer otro concepto a consecuencia de lo que nosotros estamos haciendo en definitiva en el planeta. Cada vez somos más, comemos más, cultivamos más cantidad, utilizamos más cantidad de tierra y de agua para nuestra propia alimentación, consumimos productos que nos da el entorno sin pensar en lo que puede pasar mañana, y todo eso obviamente tiene un precio, no es gratis desde ningún punto de vista, y eso es lo que en definitiva hoy en día algunas entidades ya lo llaman como la era del antropoceno, que en definitiva es la época geológica en la que el hombre empieza a poner manos en el asunto y empiezan a haber consecuencias. Justamente junto con este concepto aparece el concepto de salud planetaria o planetary health, que es un concepto mucho más nuevo y que no solo dice que nosotros necesitamos vivir en un entorno sano para estar sanos, sino que nosotros también somos responsables de lo que hacemos al planeta y eso nos va a venir de vuelta, y además que trabajamos de forma multidisciplinar. No solo depende de lo que yo les pueda decir a ustedes como médicos y que digo que tienen que tener cuidado con lo que hagamos porque va a tener cola, sino que cada uno de nosotros también desde nuestras diferentes profesiones o actividades va a impactar en el ambiente y eso nos va a venir de vuelta. Volviendo a la salud ambiental, que está dentro del paraguas, como les decía, de la medicina pública, de la salud pública, de la medicina preventiva, la gente se está preocupando. Hay diferentes organizaciones que empiezan a trabajar con esto, empiezan a contabilizar cuál es el efecto que produce esta exposición a determinados factores de riesgo ambientales en la salud, y los números no son buenos. Todo esto que les digo, les repito, esto está todo basado en evidencia científica, no me estoy inventando nada. Muchos de estos datos son relativamente antiguos porque con la epidemia hubieron estudios que se quedaron trabados y ahora se están de vuelta poniendo en marcha. Pero lo importante de esto es que ya antes de la pandemia del COVID se sabía que una cuarta parte de la carga de morbimortalidad global se debía a esta exposición a factores de riesgo ambientales. Y la realidad es que si bien hay gente más vulnerable, estamos todos igual de expuestos a lo largo de la vida. Lo que pasa es que hay poblaciones, los niños, las mujeres embarazadas, gente que vive en países de riesgo, están más expuestos que otros. Las mujeres y los varones también estamos expuestos de forma diferente, principalmente por lo que hacemos, y obviamente vamos a estar expuestos de forma diferente según el país donde vivamos. Pero que estemos en un país industrializado o en un país desarrollado o en un país en vía de desarrollo no significa que, como les decía antes, vamos a estar extensos de cualquier peligro. No, al contrario. Se está viendo que enfermedades relacionadas con esta exposición a estos factores de riesgo van aumentando, incluso en países como los países europeos.
en los que las enfermedades no transmisibles están en aumento. Y esto se debe a que los factores de riesgo están por todos lados. Lo que pasa es que, como decíamos, según donde estés vas a estar expuesto a determinados factores que en otros lados no vas a estar. Esos factores de riesgo van a impactar en nuestra salud porque van a poder entrar de determinada forma, ya sea porque nos lo comemos, porque lo tomamos, porque lo tocamos, lo respiramos, lo que sea, y una vez que entran en nuestro organismo van a terminar produciendo un efecto. ¿Hay poblaciones de riesgo? Sí, justamente la pediatría es la población, y no solo la pediatría, sino cuando el bebé está dentro de la panza de la madre ya es sumamente vulnerable, porque muchas de estas sustancias pasan placenta y afectan a este bebé y por lo tanto a lo largo de la vida, y además no solo afectan a ese bebé, sino que varias de estas sustancias también tienen una impronta epigenética. Eso quiere decir que va a estar tocando el ADN de las mametas de estos bebés y va a tener un efecto en una generación venidera. Y la exposición ambiental es tan grande que nosotros mismos generamos dentro de nuestro cuerpo como un mapa de la propia exposición a la que vivimos desde antes, desde que estamos dentro de la panza de nuestros padres, y lo del famoso término que apareció ahora que se llama exposoma. Es importante conocer el exposoma porque viene a ser como el genoma, pero que nos está hablando de nuestra exposición. Si nosotros somos capaces de entender cuál fue nuestra exposición, también vamos a ser capaces de prevenir, incluso también tal vez en un futuro, de curar determinadas patologías. Y eso también hay que pensarlo desde un punto de vista que les dije antes y se los dije a propósito. Yo estudié 2 años de genética básica en todo lo que es la isomorfogénesis tiroidea. Busqué mutaciones en bebés con hipotiroidismo congénito para tratar de entender por qué esos bebés tenían hipotiroidismo. La realidad es que un pequeño porcentaje de estos chicos tienen realmente una mutación genética, pero la gran mayoría de nosotros somos todos iguales y sin embargo algunas personas desarrollan una patología y otras no. Eso se debe justamente a este engranaje que se produce entre la exposición ambiental y la carga genética que tenemos cada uno. Por lo tanto, es importante la carga genética, pero es muy importante también la exposición que vivimos día a día. Estudiar todos estos factores es profundamente difícil, aparte de que es bastante nuevo. Esta es una forma de agruparlo porque clasificar a estos factores de riesgo nos ayuda a entender cómo podemos abordar la problemática, y se me ocurrió hacerlos así para tratar de llevarlos a las diferentes áreas. Les voy a dar 4 casos de uso, 4 ejemplos de estas 4, uno de cada una de estas 4 clasificaciones. El primero y el más conocido por todos es la alimentación. Ya sabemos que somos lo que comemos, en definitiva, como decía el video. Y siempre se habló de una alimentación saludable. Pero últimamente se empieza a hablar del término también alimentación sostenible, porque no podemos comer solamente porque sea sano, porque yo puedo comer lo que es sano porque en definitiva lo puedo pagar. Pero para que yo coma lo que es sano, si no lo hago con cuidado, puedo también repercutir en el entorno y en definitiva también me va a volver de vuelta. Cuando hablamos de alimentación saludable, hablamos de comer los nutrientes necesarios que me ayudan a crecer y a desarrollarme de forma adecuada y tratar de prevenir problemas de malnutrición. Pero la malnutrición no es solamente el nenito delgado extremo que vemos en la foto de África. No, cuando hablamos de malnutrición nos referimos a cuando nos faltan micronutrientes, nos referimos al sobrepeso, nos referimos a la obesidad. Nos referimos también a cuando comemos de forma tal que estamos aumentando los factores de riesgo de esas famosas enfermedades no transmisibles que van en aumento. Mientras que cuando hablamos de alimentación sostenible, en definitiva es cómo comemos de forma sana, pero no solo sana para nosotros, sino sana también para el planeta. Entonces la primera pregunta que yo les hago para que piensen ahora, para que lleguen a la reflexión, si piensan que a nivel global tenemos una alimentación saludable. Hay indicadores para esto, y estos indicadores nos dan la respuesta si nuestra alimentación a nivel global es saludable. Sabemos que en este momento somos 8.000 millones de personas, el 10% tiene hambre, el 10%, 800 millones de personas, mientras que casi el mismo porcentaje son obesos. Ni que hablar si hablamos del porcentaje de sobrepeso y obesidad que hay en el mundo, un desastre. La 1/4 parte de la población es obeso, tiene sobrepeso, o sea que mientras unos se me mueren de hambre, otros se me mueren de exceso. La 1/4 parte más o menos le faltan micronutrientes. Un gran porcentaje de esta población también tiene inseguridad alimentaria que aumentó incluso después de la pandemia. Muy pocas personas pueden permitirse una alimentación realmente saludable. Nosotros tenemos una suerte terrible de vivir en esta parte del planeta, pero no todo el mundo puede vivir igual. Una tercera parte, es un montón. 1 de 3 mujeres en edad fértil tiene anemia, con lo que repercute eso para cuando queda embarazada.
Y ni que hablar también de los nenes que están en condiciones de tal delgadez que ya es totalmente patológico. Como les decía, hay marcadores que me están indicando que todo esto no va bien, que la alimentación global no es saludable. En un momento el tema de la desnutrición se pudo controlar, pero esto volvió a aumentar antes incluso de la pandemia, pero se disparó aún más. Hay un único indicador que va en aumento, gracias a Dios, de bienestar a nivel de alimentación, que se los voy a decir después y se los dejo pensando ahora. Y la otra pregunta que les hago es si piensan que tenemos una alimentación sostenible. Como hay marcadores para una alimentación saludable, también hay marcadores o indicadores para una alimentación sostenible. Uno de esos marcadores es lo que también vamos a ir hablando el día de hoy, que es el tema de la huella que dejamos en el planeta. En definitiva, cuando hablamos de si hacemos algo de forma sostenible, estamos hablando de la huella que dejamos en el planeta a consecuencia de lo que hacemos. Y la huella que más se estudia es la huella famosa de CO2, y todo el mundo sabe lo que es. Esta huella de CO2 habla de los gases de efecto invernadero que de forma natural o artificial van a parar a la atmósfera y generan un aumento del calentamiento del planeta. Los gases que no dependen de nosotros, son naturales, están fuera de nuestro control, pero nosotros sí somos responsables de una gran cantidad de esa emisión de gases de efecto invernadero. Y normalmente en las infografías aparece esto que están acá, aparece la fábrica, el avión, el coche, todo eso. Pero muchas veces lo que falta en esta infografía y que es muy importante es esto. La industria alimentaria actual es responsable de una gran parte o de un gran porcentaje de los gases de efecto invernadero y nosotros tenemos que ser conscientes de eso, porque en función de lo que comamos también estamos repercutiendo en este famoso calentamiento global. Y para poder estudiar esto, la gente que es especialista en esto hace un estudio de cuál es el ciclo de vida de los alimentos. A partir de ahí podemos saber cuál es la impronta que dejamos a partir de cada alimento que comemos en la tierra. Obviamente, cuanto más manufacturado sea un alimento, mayor huella va a dejar. Una manzana no va a dejar la misma huella de CO2 que una vaca, porque ya se imaginan que para criar una vaca, esa vaca va a necesitar más tierra, va a necesitar más agua, va a necesitar más pasto o más pienso, consecuencia de eso va a tener que haber más deforestación, etc. Entonces, cuando uno empieza a estudiar eso, que se llama el ciclo de vida de los alimentos, se puede dar cuenta de cuál es el impacto que nosotros hacemos en la tierra a partir de la alimentación. A partir de esto sabemos que una dieta, ya en sentido común te hace creer saber que una dieta rica en proteínas de origen animal muy sostenible no va a ser, una dieta ultra procesada muy sostenible no va a ser, que si me como el kiwi porque es muy saludable, porque tiene mucha fibra, pero el kiwi me está viniendo de Nueva Zelanda, muy sostenible no va a ser. Y así uno más o menos se puede hacer la cabeza de cuáles van a ser los alimentos que van a ser no sanos, sino también sostenibles. Como les decía, hay indicadores. Los indicadores en realidad, no sé si se ve desde ahí atrás, pero los indicadores son bastante tristes. Como la tercera parte de las gases de efecto invernadero, lo que les decía antes, provienen, depende de dónde lo lean, porque para hacer una valoración total de los gases de efecto invernadero provenientes de la dieta, depende de donde empiecen a estudiar el ciclo de vida de los alimentos, obviamente esa cantidad de gases va a ser mayor o va a ser menor. Pero se hace más o menos de un 20 a un 30% de los gases de efecto invernadero vienen de la dieta. O sea, esa misma tercera parte es lo que consumimos en energía para nuestra alimentación. El 40% de la superficie terrestre nos la cargamos para poder producir los alimentos que comemos y en determinadas partes del planeta especialmente, porque no todo el mundo come este tipo de alimentos que estamos hablando. Nos consumimos en esta historia el 70% del agua dulce, teniendo en cuenta el problema que estamos teniendo. No nos tenemos que ir a África a ver el problema que tenemos con el agua, solamente tenemos que prender el noticiero y ver lo que está pasando con los pantanos en Cataluña. Todo esto para poder tener esta gran infraestructura de alimentación, contaminamos el suelo, contaminamos el agua, nos cargamos la biodiversidad, nos cargamos los peces. Conclusión, con todos estos indicadores uno se puede dar una idea si la alimentación que tenemos a nivel global es sostenible o no. Estos números, les repito, no me los inventé, estos números están colgados en cualquier página seria que vayan a buscar de las organizaciones que trabajan en el tema. Las organizaciones estas están preocupadas, están haciendo trabajos para ver, o están haciendo estrategias para ver cómo revertir esta situación. No es fácil revertir la situación en lo que respecta a alimentación, porque la alimentación no es solo comer, sino hay un tema cultural de fondo. Por lo tanto, cuando uno quiere hacer cambios en la alimentación, tiene que pensar también en esa población, en la cultura de esta gente, cómo hacer que cambien el chip. Pero sin embargo, pese a las estrategias, que en el fondo es sentido común, pero hay que hacer que la gente use el sentido común. Pese a todas estas estrategias, hay una estrategia que les comenté antes y que ahora sí se las voy a decir, que es esta. Esta es la alimentación más sostenible y saludable que tenemos y por suerte es el único indicador de alimentación saludable que va en aumento cuando uno evalúa cómo es la alimentación global. Por lo tanto, esto lo tenemos a nuestro favor, no todo es negro.
Este cuadrito me lo robé, entre comillas, lo adopté del doctor Sabaté, que lo vi en unas jornadas que hizo. Me pareció súper fácil y súper sencillo de entender cómo tenemos que tener una alimentación sostenible. Si nos vamos para lo rojo, nuestra alimentación va a ser menos sostenible. Si nos vamos para lo verde, nuestra alimentación va a ser más sostenible. Nuevamente, sentido común a la cabeza. Cuantos más animales comamos, más impacto vamos a hacer. Cuanto más procesado, más impacto vamos a hacer. Si nos comemos lo que viene de Australia, más impacto vamos a hacer. Y obviamente, si tiramos la mitad de lo que comemos, como suele pasar, más impacto vamos a hacer. Todo esto está relacionado con el cambio climático. El cambio climático se viene estudiando ya también desde los años 90, cuando aparecen estos conceptos de salud ambiental, etc. El problema que tenemos es muy grave. Esto es una cascada de eventos que se producen en efectos para la salud planetaria y la salud humana desde donde lo vean. Algunos producen una cascada de efectos y otros además generan este círculo vicioso que hace que esto vaya en aumento. Pero en definitiva piensen que los impactos que genera esto vienen por todos lados. Vienen desde los primeros problemas de contaminación de aire hasta los problemas que tenemos con la zoonosis o con el aumento de determinados, por ejemplo, mosquitos, y nos traen con lo que está pasando en Buenos Aires, que el problema del dengue está siendo más grave incluso que lo que pasó con el COVID. Para todo esto se generaron convenios, se están generando convenios, se vienen trabajando desde hace 30 años con estos convenios de cambio climático para intentar que no se aumente 1,5 grados centímetros la temperatura, y esto la idea es que no haya una cascada irreversible de eventos y que nos dé tiempo a adaptarnos a esta situación. El impacto en salud que produce esto es terrible, el impacto económico que produce es terrible. Si nos vamos a otro problema que también está relacionado con el tema de la contaminación, con el tema del cambio climático, es la contaminación del aire. También lo ven en todos los noticieros. Cuanto más en entornos más urbanos estemos, peor va a ser el problema. Esta contaminación de aire se debe a que por gases o por partículas nosotros vamos contaminando este aire que respiramos, y eso tiene un efecto directo en nuestra salud, en diferentes órganos. Y por último, ya llevándolos a mi área, que es yo soy pediatra endocrino y lo que más trabajo con disruptores hormonales. El tema de los disruptores hormonales y de las sustancias químicas que afectan a la salud es terrible. Ahora se le está empezando a prestar atención, están apareciendo normativas que ayudan a controlar esta exposición a contaminantes o sustancias químicas, pero piensen que estas regulaciones se están dando en Europa, y muchos de los productos que nosotros consumimos no son solo de Europa, vienen de países donde estas regulaciones no existen. Por lo tanto, si no tenemos cuidado con el producto que consumimos, también nos estamos exponiendo. En definitiva, un disruptor hormonal es como una sustancia que hackea nuestro sistema endocrino y produce alteraciones. El problema es que no solo produce alteraciones a nivel del sistema endocrino, sino que toca los diferentes órganos del cuerpo. Esto no es nuevo, ya desde 1930 se empiezan a salir las primeras publicaciones en las que nos dice cuidado con las sustancias con las que están trabajando y que se están largando al medio ambiente sin control porque tienen efectos para la salud. Una de esas sustancias es el tan conocido bifenol A. Ahora empiezan a haber normativas casi 100 años después de los efectos del bifenol A en la salud. Las organizaciones de salud ya esto se lo toman en serio. Existen organismos dentro de los ministerios de sanidad que trabajan sobre esto y generan guías para que los médicos empecemos a estar atentos, pero sin embargo el problema es que toda esta información no nos llega a los médicos porque no nos lo enseñan en la facultad, y somos pocos los profesionales en la salud que nos estamos implicando con todo esto. Disruptores hormonales y sustancias químicas que nos hacen daño hay de todo tipo, hay algunas que son más graves que otras. Esto creo que es importante tenerlo en cuenta, que hay unas sustancias que a estas sustancias les gustan las grasas, por lo tanto una vez que entran a nuestro organismo quedan aparcadas en nuestro organismo y persisten en nuestro organismo, y como les gustan las grasas se acumulan en leche materna y por lo tanto, o en mama en realidad, y cuando tanto la mujer en edad fértil tiene un hijo, esas sustancias también pasan al bebé, que dijimos que era esa población tan vulnerable, y también pasan por la placenta y afectan al feto, que también es población vulnerable. Esta exposición la tenemos por todos lados. Imagínense que esta es su casa o que este es el lugar donde estamos ahora. Todos estos puntitos negros son diferentes sustancias que hoy en día están en este lugar, no importa qué sustancia sea porque es muy larga si no llegamos más, pero están por todos lados. Lamentablemente podemos hacer medidas para reducir esta exposición, pero el tema es que yo puedo darles un montón de de recomendaciones, que de hecho se las voy a dejar colgadas para que después las vean, en las que uno puede reducir esa exposición a nivel personal,
Pero no solo va a depender de lo que nosotros hagamos, también depende de lo que está pasando a nivel de normativas. Entonces, la Unión Europea, como les decía, trata de poner en marcha diversas normativas para proteger a la salud de cualquier tipo de contaminante. Hay normativas que salen adelante, hay normativas que no salen adelante. Ahora en Europa, por ejemplo, con el bifenol A, ya hay una normativa, una reglamentación para disminuir la exposición, especialmente a través de la alimentación. El tema es que ahora sale la normativa, esperemos que se lleve a cabo, porque, por ejemplo, en los supermercados no tendrían que estar los alimentos en contacto con plástico y siguen estando en contacto, pese a que la normativa está vigente y está por boletín oficial. Pero es acá con lo que les decía con las recomendaciones. Recomendaciones, por un tema de tiempo, no me voy a pasar diciéndoles todas las recomendaciones que hay, pero si nosotros tenemos hábitos de vida saludable, cuando comemos, pensamos lo que comemos, compramos productos de cercanía, lavamos los productos que compramos, o en el caso que podamos comprar productos ecológicos simplemente porque tienen menos pesticidas. Tenemos cuidado con los objetos de plástico que compramos para nuestros hijos, para cuando están jugando. Limpiamos de una manera consciente nuestras casas, ventilamos, tenemos control de lo que compramos con respecto a ropa y objetos, etc. Nosotros podemos reducir esa exposición, que es lo que decía Felipe antes. El problema que nos encontramos ahora, y acá ya lo dejo hablar a Felipe, es, por un lado, llevarlos a la primera pregunta, de si piensan que después de todo este mini resumen que les hice, es un tema que hay que preocuparse, no hay que preocuparse, más allá que esté de moda o no esté de moda. Y una vez que llegamos a esta primera pregunta, ¿qué podemos hacer para eso? A nivel individual, sí, podemos usar el sentido común que les decía, que nos ayuda a reducir la exposición. A nivel gubernamental se hacen cosas, sí, va muy lento. Pero también lo que necesitamos para todo esto es seguir estudiando, es seguir investigando para poder generar estrategias efectivas para reducir la exposición, porque hay miles de sustancias a las que estamos expuestos. Y es ahí cuando, aunque las tecnologías alguno puede demonizarlas más o menos, la realidad es que llegaron para quedarse. Ahí ya le voy a dejar la voz a Felipe, lo argentinicé, pero creo que el buen uso de las tecnologías sí nos puede ayudar a generar estrategias para reducir esta exposición, porque la exposición está. Así que con esto le dejo la voz ahí. Me pongo la lista. Bueno, después de estos 20 minutos de Paula, que son en realidad una compresión de 6 horas, porque realmente no, la velocidad, pues no, realmente la tecnología en algunos casos está denominada, cuesta decir, bueno, yo trabajo en inteligencia artificial ahora mismo. Li passa el català. Sí, sembla? Sí. La Paula ens segueix, no? Sí. Estem a l'UNESCO. Molt bé. Bueno, es tracta d'utilitzar la tecnologia pel bé. La tecnologia per si ni és bona ni és dolenta, és l'ús que se'n fa, això jo penso que és evident, i la tecnologia es pot utilitzar pel bé. I en aquest cas que ens ocupa, efectivament, cal evidència, l'evidència ve de les dades, el tractament de les dades, cal conscienciació, cal formació, cal educació, calen eines que permetin alertar, posar el focus d'una manera ben guiada, personalitzada. Fa falta informació ben tractada. I amb això la tecnologia clarament pot ajudar. Jo començaré per explicar una mica d'on venim amb el tema de la tecnologia aplicada a la salut. Al final, Eurecat, que és un centre tecnològic, el que fem és treballar amb generadors de coneixement, com de la recerca, com seria la Paula, amb una aproximació, diríem, de mitjançant la tecnologia poder aplicar-la a canviar l'entorn en el que vivim, tenir un impacte social també en molts casos. I aquesta aproximació la fem utilitzant totes les tecnologies que tenim a l'abast. Jo vinc sobretot de l'àrea digital, de l'aplicació de tecnologies digitals, de la intel·ligència artificial, de l'internet de les coses, de la ciència de dades, etc. També de tots els temes de sensors, però a Eurecat, que estem organitzats en aquestes 4 àrees,
realment estem fent aquesta aproximació a la salut ambiental treballant amb els experts, per descomptat, en sostenibilitat, els experts amb tot el que té a veure amb els recursos, l'aigua, l'aire, el terra, l'eficiència energètica, l'ús com es processen, com s'usen els residus, l'impacte ambiental, l'economia circular, tot això, tota aquesta expertesa és fonamental. Des de l'àrea industrial, que em sembli, tot el que és també l'aplicació de les noves tecnologies a la indústria per fer uns processos més eficients, guanyar, diríem, amb eficiència i tenir una huella, una empremta ambiental menor, és fonamental, però també d'aquí venen per exemple, les aplicacions que veurem en sensòrica per poder recollir dades de manera ubíqua. I finalment, l'àrea biotecnològica, que és fonamental també tot el que és l'estudi també de la biologia, de les òmiques, de la genòmica, com això ja ho he vist, i els aspectes, per exemple, de l'efecte de la nutrició en la salut. L'aproximació que fem des del punt de vista tecnològic és, aquest és una mica un esquema propi, aquest 4x4, de que la nostra matèria primera principal són les dades. Està aquí, en aquest costat d'aquí de baix. Les dades, que comprenem dades mèdiques, clíniques, amb dades biològiques, les biologies dels individus, però també dades ambientals, per descomptat, i altres tipus de dades, com poden ser en alguns casos d'imatge mèdica, etc. Les dades és la matèria primera a partir de la qual es crea l'evidència. Tot això amb una vocació d'usuari final, de millorar, diríem, l'estat sobretot dels ciutadans, dels pacients, en el cas d'això, però també ajudar els professionals de la salut i els decisors, els que han de prendre decisions. Amb una aproximació preventiva. La prevenció és fonamental amb el que estem parlant. I els 4 pilars de la vida saludable és tenir una bona activitat física, una bona nutrició, bon son també és important, i un benestar que té molt a veure en l'entorn en el que vivim. I el que fem és, amb tots aquests elements, crear eines que puguin ajudar, eines preventives que ajudin a aquesta prevenció, eines predictives que puguin avançar-se als esdeveniments no desitjats, eines personalitzades, perquè cada individu té la seva realitat i hem de veure realment què té cada individu, i eines participatives, perquè és fonamental la participació de tots i per començar dels propis ciutadans. I aquesta aproximació, i aquí no m'estendré, l'hem estat tots aquests anys seguint fent-ho, aplicant a diferents àmbits, a diferents tipus de solució, com és l'hospital intel·ligent del futur, aproximacions d'atenció integrada per la gestió de malalties cròniques, sistemes de suport a la decisió per una medicina de precisió, per millorar el diagnòstic, pronòstic i gestió terapèutica, medicina personalitzada, per incorporar les dades biològiques a la medicina, diferents tipus de dispositius mèdics personalitzats a cada pacient específic, també robòtica assistencial per a diferents tipus de suport de rehabilitació i tant física com cognitiva, biosensors, labs on a chip, òrgan on a chip, ara tornaré a això perquè té un impacte important en la salut ambiental, nutrició de precisió, com dissenyar una nutrició adient per cada persona, i arribem a aquesta disciplina que no és nova, però que ara està prenent una importància cabdal, que és la salut ambiental. I des del punt de vista tecnològic, i ara passaré per aquests 5 punts, una mica els 5 elements que des del punt de vista tecnològic apliquem a la salut ambiental són aquests 5. És tot el que és el monitoratge de dades ambientals en temps real, hem de saber què està passant en l'ambient. Monitoratge també de dades de la salut comunitària, la salut de tots, per a partir d'aquestes 2 tipus de dades construir models predictius i eines de suport a la decisió, en aquest cas per salut pública, per les persones que tenen, diríem, un rol important amb la salut pública,
però també aplicacions i eines digitals per a la conscienciació i educació ambiental dels ciutadans, perquè la participació de la ciutadania és clau en tot això, i també eines basades en l'evidència pels professionals de la salut, especialment en salut comunitària, per incorporar el factor ambiental a la pràctica clínica, que és una que, com molt bé deia la Paula, encara en gran mesura no s'està fent. I ara una mica desenvoluparé aquests 5 punts. En el que té a veure amb aquesta recollida de dades del medi ambient, hi ha tecnologia per això, tecnologia desplegada. Hi ha, per exemple, aquest tipus de sensors, que aquí veieu una fotografia, en aquest cas d'una empresa que es diu BRIS, i que recull tant en un ambient industrial com un ambient, per exemple, urbà, diferents tipus de paràmetres de l'aire, començant per la temperatura i la humitat, però seguim per paràmetres com diferents factors químics. Clar, estan molt bé, també hi ha alguns que són específics per la qualitat de l'aire indoor, dintre dels espais tancats, però això té les seves limitacions. Realment això s'ha instal·lat en alguns llocs. Hi ha dades, per exemple, obertes que els ajuntaments, les diferents entitats públiques estan començant a recollir i a publicar perquè els investigadors les puguem utilitzar, però té les seves limitacions. Estem veient, per exemple, en un projecte que estem començant a muntar en microplàstics, que la informació ambiental que hi ha de la presència de microplàstics a l'aire, a l'aigua i tal, és pràcticament inexistent. No tenim aquest tipus d'informació. I si no la tenim, la tenim de buscar. I aleshores això ens porta a veure com podrem desenvolupar nous sensors que puguin recollir dades que a dia d'avui encara no existeixen. Per tant, per una banda, el poder disposar de més sensors a més llocs d'una manera més ubicua ens ajudarà, però també haurem de desenvolupar tecnologia nova. I amb això, no entraré aquí, hi ha moltes tecnologies que tenen a veure amb això, i sobretot quan penses en sensors ubicus que poden estar a qualsevol lloc d'una manera el menys intrusiva possible, que no es vegin i que realment ens siguin útils, aquí cada vegada estan parlant més d'electrònica flexible, d'electrònica que va impresa inclús en alguns elements i que d'una manera això ubicua, no invasiva, pugui recollir la informació que necessitem. Això s'està aplicant aquest tipus de sensòrica a l'àmbit de la salut, per dispositius mèdics, per wearables i tal, però també en la salut ambiental necessitem aquests tipus de sensors. I com a exemple, aquest és un sensor que estem desenvolupant a Eurecat, que en aquest cas és un dispositiu mèdic sofisticat, que a partir d'una gota de sang amb un lab on a xip entra a una petita màquina amb unes càmeres microscòpiques que fan una imatge d'un dent de teixit, i amb aquestes imatges microscòpiques hi ha un algoritme d'intel·ligència artificial que detecta si hi ha un biomarcador o no d'una malaltia determinada. Aquesta mateixa tècnica, per exemple, es pot aplicar per a la detecció de microplàstics a l'aigua o a l'aire. El que cal és recollir la mostra d'alguna manera, tenir una càmera microscòpica que faci la imatge i de manera automàtica poder comptar la quantitat i el tipus de microplàstics que hi ha a l'ambient. No existeix això encara, està per fer i ens hi posarem. Segon punt, el monitoratge de dades de salut comunitària. Això sí que resulta potser més evident. A les històries clíniques tenim les dades, però accedir a les dades no és evident. Hi ha temes legals, ètics i tal que sempre s'han de superar, i en dades d'atenció primària, com són per exemple les que es recullen a Catalunya i que van a una base de dades que es diu CIDIAP, que és la que aquí he reflectit, hi ha dades molt interessants que es poden fins a cert punt geolocalitzar. Podem una mica tenint en compte l'àrea, el domicili, l'àrea d'influència, el cap al que va la persona, fer un mapa una mica de l'incidència de diferents malalties de manera geogràfica.
Creuant, per tant, la informació ambiental i la informació de salut comunitària, doncs podem extreure conclusions molt interessants. Això, per exemple, en el moment de la Covid, ho vam fer en un projecte com el ProCit, en el que creuàvem dades epidemiològiques, dades que anaven arribant tant als centres de primària com als hospitals, en aquest cas de la incidència de la Covid, les creuàvem en dades de mobilitat de les persones, com les persones ens estàvem movent, amb dades del Ministeri de Transports i al voltant. En el moment en què va començar, diríem, a obrir-se el confinament, va tenir un efecte molt clau al moviment de les persones, però també dades de les traces en aigües residuals, dades de l'analítica social, dades de la dispersió del virus en l'aire, dades inclús també mediambientals, de l'evolució, diríem, de la pol·lució i d'altres factors mediambientals. I aquesta anàlisi combinat de les dades ens va permetre, com ara veureu en el proper punt, construir algoritmes predictius que s'avançaven un mes o dos a l'evolució de la pandèmia. Les dades ens permeten, diríem, obrir una mica com una bola de cristall per avançar-se una mica als aconteixements. I aquest és el tercer punt, models predictius i eines, models predictius basats en tècniques d'intel·ligència artificial per a partir de les dades construir eines de suport a la decisió a la salut pública, a les persones que han de prendre decisions i alertar o fer mesures o canviar les lleis a partir de l'evidència, a partir de les dades que es tenen tant de salut ambientals com de salut. Per tant, els algoritmes i l'anàlisi de dades poden predir risc i tendències ambientals, podem construir sistemes d'alerta temprana basats en dades per protegir la salut de la població, eines de presa de decisions basades en l'evidència per polítiques i pràctiques sostenibles i panells de control per visualitzar l'evolució i predir una mica com aniran les coses. Això, un parell d'exemples també propis, per exemple, també en el Covid ho vam fer amb la xarxa de vigilància, que encara està en marxa, en aigües residuals, a partir de la recollida de les aigües residuals a tots els municipis de Catalunya. Com el virus, el Covid, el primer lloc on es detectava eren les aigües residuals abans que es tingués, diríem, els símptomes a la població, doncs fent un seguiment proper en el temps vam poder construir eines predictives. I això és una mica el que us deia abans, en fusió de dades vam construir eines que a dia d'avui estan en ús a la xarxa d'intel·ligència epidemiològica de Catalunya per Salut Pública, que abans amb el Covid, però ara amb totes les malalties infeccioses d'origen d'efecte respiratori i d'altres, ens avancem un mes o dos a les tendències en l'evolució, per exemple, de la grip, del Covid i d'altres malalties infeccioses. Tot a partir de recollir les dades a temps i poder aplicar tècniques d'intel·ligència artificial. Punt número 4, les aplicacions mòbils i diferents eines digitals per a la conscienciació i l'educació ambiental dels ciutadans, que proporcionen informació i alertes sobre la qualitat de l'aire, sobre la seguretat alimentària, tots aquests temes que posava Paula sobre la taula, plataformes educatives, jocs interactius per fomentar la consciència ambiental i eines de comunicació i a les xarxes socials per a la difusió d'informació sobre la salut planetària. La tecnologia pel bé. Ja he posat aquesta imatge d'aquesta app, no sé si la coneixeu, Prismeter, que és de Google. Aquestes grans corporacions amb aquestes coses s'hi posen, efectivament donen informació de possibles problemes ambientals que tinguis a la boda, però tot això té un biaix i té un problema també d'accés a les dades que és molt millorable encara i hi ha molta feina per fer. Aquí he posat tota una llista, es poden buscar diferents aplicacions que hi ha d'aquest tipus. He llistat algunes, per exemple, aplicacions que hi ha apps per alertar sobre la contaminació d'aire, aigua i els aspectes del medi ambient en temps real, d'informació i consciència ambiental, per la reducció
dels residus i el consum responsable, aplicacions de seguiment i reducció de l'empremta ambiental, que dèiem, hi ha apps per l'educació ambiental a nens. Existeixen aquestes apps. Algú de vosaltres n'utilitza alguna? Jo no, encara no. I realment és perquè hi ha un interès, però jo penso que tot el que hi ha encara està molt lluny de realment ajudar i tenir un impacte real. La intenció és molt bona, però les apps en general tenen un grau d'adherència molt baixa. Normalment quan ens descarreguem una app l'utilitzem 3 dies, perquè realment ha de tenir un significat, ha d'ajudar de manera real a alguna cosa. I això encara, diríem, hi ha molt per fer. Nosaltres, en concret, per exemple, hem desenvolupat aquesta app, Carpe Diem, que és una app d'autogestió en la promoció d'hàbits saludables i canvi de comportament. Amb tot el que és nutrició saludable, balanç nutricional, també activitat física responsable, son i benestar. És una app que recull, diríem, informació de l'usuari i de manera personalitzada ofereix tota una sèrie de recomanacions. Tenim catalogades fins a més de 1.000 recomanacions que després es personalitzen per millorar el dia a dia de la persona. I sobretot el que fem és també afegir tecnologia, intel·ligència, per promoure el canvi de comportament. Aquí hi ha unes metodologies i tècniques que promouen el que realment, no només anar més enllà, diríem, de la informació i de la recomanació, sinó realment promoure el canvi. Aquest és un altre exemple d'aplicació en què a partir de les dades biològiques d'un usuari també fa recomanació de dietes i ajuda a anar al supermercat d'una manera més responsable. Cinquena i última, eines basades en l'evidència per als professionals de la salut, per la incorporació del factor ambiental a la pràctica clínica, que com deia la Paula, encara és una assignatura pendent. Què cal? Educació i recursos sobre els vínculs entre el medi ambient i la salut, per tant, guies clíniques, estudi de casos, capacitacions en línia, que realment arribi i tingui un impacte amb la pràctica clínica del dia a dia, perfils de pacients i avaluació dels riscos ambientals personalitzats a cada pacient, alertes personalitzades associades a cada pacient, plans d'acció adaptats a cada pacient per minimitzar l'exposició i els riscos de cada pacient i eines per poder seguir monitoritzar la salut dels pacients i la seva exposició ambiental i poder avaluar també l'efectivitat de les intervencions, veure si el que estàs recomanant, el que estàs fent, té un impacte, té un efecte. I amb això hi ha molt per fer. Dir-vos que, per exemple, sí que tenim eines, que això sí que comença a ser bastant habitual en pràctica clínica, d'atenció integrada per poder fer que els diferents nivells assistencials col·laborin per exemple, fer el seguiment continuat d'un pacient crònic i poder oferir plans d'atenció personalitzada i seguiment remot. Aquest és un projecte europeu conegut que jo vaig ser l'investigador principal i vam fer un estudi clínic de l'ús d'aquestes tecnologies a 4 països europeus i ara mateix amb la Paula estem, entre altres coses, fent un disseny d'un curs de capacitació en línia sobre els vincles entre el medi ambient i la salut, sobretot dirigit a professionals de salut comunitària, metges de primària, metges i infermeres de primària, que proporcionarà formació en l'exposició a factors ambientals de salut a totes les diferents especialitats, cardiovascular, respiratòria, endocrina, etc. I proporcionant informació, dades, però sobretot maneres d'activar temes de fonaments de ciència ambiental, etiologia de les malalties relacionades amb el medi ambient, eixos i factors de risc i recomanacions per mitigar l'exposició a aquests riscos. Tot això amb diferents recursos audiovisuals, en pràctiques, amb un aprendre fent, per realment complementar una formació que a dia d'avui els metges no tenen, encara en gran mesura, si no dones a una professional com la Paula. I acabo ja, perquè crec que ens estem passant de temps.
sobretot el missatge de que per fer tot això, com deia al principi, fa falta, és necessari i és l'únic abordatge possible, una col·laboració interdisciplinar i transversal. El coneixement i la feina conjunta de molta gent. Aquesta és una imatge de One Health, que nombraves abans d'això, en què realment es demana aquesta col·laboració entre les diferents disciplines, entre els diferents actors, entre tots els estaments de la societat, començant pels propis ciutadans, perquè cal un reconeixement que aquests reptes ambientals de salut planetària requereixen un enfoc integral i col·laboratiu. Hem de comprendre la interdependència entre salut humana, medi ambient i tecnologia, i hem de valorar la diversitat de coneixements i perspectives per abordar aquest problema, que és un problema complex, altament complex. I aleshores aquesta col·laboració, jo vistava aquí una mica, té a veure amb la col·laboració efectiva i en el temps de professionals de la salut, de científics i tecnòlegs, dels que fan polítiques i les porten a la pràctica, de la indústria, de les empreses, és fonamental, i dels ciutadans. I cadascú, en la seva mesura i proporcionant eines per poder activar, perquè això sols i sense eines no ho farem, doncs fer efectiva aquest pas, diríem, a l'acció. Cal, diríem, una crida a l'acció conjunta. Doncs això és una mica que us volíem explicar. Molt bé. Perfecte, doncs escolta'm, jo crec que hem quedat una mica, sobretot per la Paula, jo he quedat una mica impactada, i no sé si la tecnologia ens pot salvar d'algunes coses d'aquestes, però realment el de preocupar-nos o ocupar-nos, jo diria les dues coses, preocupar-nos i ocupar-nos per intentar resoldre-ho.